Estem esperant algú. Els nostres veïns. Ah, els nostres veïns. Sí, t'ho vaig comentar ahir, ja no te'n recordes? Recordo perfectament que em vas dir que volies convidar els nostres veïns, no que ja havies convidat els nostres veïns. Hi ha una diferència important en el temps verbal, Anna. A mi m'agrada mirar les estrelles, Anna. No, a tu el que t'agrada és no estar a casa, Juli. Ai, que no l'havíeu vist vosaltres acabat el pit. No. Com que no ens volíeu convidar. I no em miris així, que fa molt de temps que parlem d'ells i dels seus orgasmes. Parleu dels meus orgasmes? Juli, tio! Si em tornes a donar un cop a l'espatlla, t'hauré de fotre una hòstia, Aquest tio m'encanta, és que m'encanta. Tanca els ulls? Tanco els ulls? Tanca els ulls. Tanco els ulls. No la coneixia, la camisa, que és nova, també. Sí, és nova. Fa conjunt amb l'alfombra. Què? Me l'ensenyes? Al pis, Juli. Una pornopsicòloga aficionada al country segur que no. Cuidado. Juli, costa més del que sembla tenir un bon orgasme. Si ell els té, que els disfruti. Els veïns de dalt, una comèdia de Cesc Gai.